Antonio García està travessant un dels millors moments de la seva carrera esportiva, almenys pel que fa al seu estat de forma. Al primera línia de la Llagosta va penjar-se aquest estiu la medalla de bronze amb Espanya als Jocs Olímpics de Tòquio i aquest diumenge al migdia, instants abans de començar el primer partit de Lliga del Fraikin, el Palau va rebre el guardó com a millor lateral esquerre de la Lliga Cesira Sobal de la temporada 2020-2021. Un exemple de dedicació i professionalitat que als seus gairebé 37 anys li permeten mantenir-se a un nivell altíssim i ser un dels referents del seu equip. És un gran professional que sap el que necessita i cada vegada és més professional. Una persona que cada vegada té més anys però és capaç de mantenir doncs, sobretot aquest rendiment. És un tio que es cuida molt, que descansa, que menja bé, que té una vida molt ordenada, que després és un grandíssim professional, que entrena molt i molt bé, i entrena molt i molt bé, i es cuida moltíssim, i bueno, al final el fruit és el treball. Un rendiment que no ha baixat ni un grau en la seva tornada a la feina. Diumenge, davant del Bada Huesca, Antonio García va tornar a ser no només un dels millors del seu equip, sinó un dels millors del partit, marcant 6 gols i acabant amb un 60% d'efectivitat de cara a porteria. Un jugador clau que ha de ser fonamental aquesta temporada, tant a la Lliga com a la competició europea.